tu com ho faries per amplificar l'efecte i moure molt l'agulla? Et dono opcions, ¿vale? Amplificar l'efecte. Vale. Opció A, fent passar més corrent pel cable. Opció B, enrotllant el cable amb espiral. Opció C, apropant el cable a l'agulla imantada. No puc fer tots tres, hi haurà alguna cosa segur que funcionarà? A veure, trien una. A veure què Vale, passa. trio una. A mi no sé per què, no en tinc ni idea, perquè inicialment he pensat, passar més corrent o apropa-ho més. Llavors penso, tria l'opció que menys òbvia et semblaria, que és enrotllar-ho. Enrotllar-ho. Perquè a més em fa pensar en les bobines aquestes enrotllades i dic Vas alguna bé, cosa, vas bé. alguna raó hi ha d'haver amb aquest enrotllat. Vas No sé bé, quina raó. Cèlia, m'agrada. És enrotllat? Són totes tres. No! Molt bé, Que molt dolenta. bé.